Recentment ens han aprovat un projecte sobre conservació de les teixedes a Catalunya. Les teixedes és un hàbitat de conservació prioritari a escala europea i a Catalunya en tenim representades a diferents punts de la geografia, entre l'Alta Garrotxa i els ports de Baseit. Llavors actuarem en algunes d'aquestes zones, Alta Garrotxa, Muntanyes de Prades, Serra de Llevaria, Serra de Tivissa, i segurament també agafarem algunes zones que ara tenim poc conegudes, com puguin ser algunes teixedes del Montserrat, del Montsec o dels mateixos ports de Tortosa. L'objectiu d'aquest LIFE és la conservació d'aquestes teixedes, que és un hàbitat que està molt deteriorat i el tenim molt localitzat. El teix va ser un arbre que és primitiu, és una conífera primitiva, que es dispersa pels ocells, per tant té dificultats de poder-se establir quan entra en competència amb altres espècies arbòries més modernes. Per això, i segurament també per l'aprofitament que se'n va fer en passat, fa ja segles, perquè la fusta de teix és molt apreciada per fer arcs i per fer altres utensilis per la seva flexibilitat i resistència, doncs aquest tipus d'hàbitat es va anar reduint. O veiem molt concentrat en les zones de barrancs i de cinglera, però també dins de les masses forestals. Doncs ens interessa sobretot actuar amb aquestes teixedes que estan en zones envoltades d'altres tipus de bosc, on les espècies arbòries competeixen amb el propi teix, on també hi entra bestiar i es menja les fulletes de teix, que tot i que ser tòxiques, per exemple les cabres, resisteixen la seva toxicitat. Doncs es tracta de poder millorar l'estat de conservació d'aquestes poques mostres que tenim de teix, a part també de divulgar-les, perquè la gent les conegui, perquè la gent les respecti i perquè la gent també sàpiga valorar millor el patrimoni que tenim. Sí, es faran actuacions silvícoles, de treure competència a aquestes teixedes, es farà un viver per plàntules de teix tretes de la mateixa zona per poder reforçar les poblacions que hi ha, perquè hem notat problemes de regeneració. També farem protecció contra incendis als seus voltants, promocionarem també que els teixos puguin ser dispersats per als ocells i pels mamífers, i també farem actuacions de divulgació, guies tècniques, guies adreçades a la població en general, també una exposició que pugui anar voltant pels diferents pobles on hi ha teixedes, per tal que la gent ho conegui i ho pugui valorar. El projecte té una durada de 3 anys i aquí com a socis participen el Centre Tecnològic, que és el Capdefiles, també el Consorci de la Serra de Llevaria, també el Parc Natural de les Muntanyes de Prades i del Bosc de Poblet i l'Ajuntament de Rasquera. Actualment la fusta de teix no es fa servir pràcticament. Ja es pugui tenir un aprofitament artesanal molt puntual. I més aviat el que estem notant nosaltres a partir del contacte amb la gent local és que el teix és una espècie com emblemàtica, que més aviat hi ha un sentiment de voler-la conservar, més que no pas de fer-ne un tipus d'aprofitament. Concentra en espais, en terrenys calcaris, en serres calcàries de tipus mediterrani, que anirien des de la zona prepirinenca o es baixarien per tota la serralada prelitoral fins a arribar a l'extrem del sistema ibèric, que seria els ports de Tortosa. Com totes aquestes muntanyes, res, són puntuals les teixedes que hi ha. Pensem que una teixeda qualsevol, com a molt, pugui fer 1 hectàrea i mitja, 2 hectàrees, la majoria són més petites, però estan molt disseminades. Justament com que són tan petites, són molt vulnerables a qualsevol tipus d'alteració, i això es tracta que aquest LIFE pugui ajudar a conservar-les de cara al futur. Aquest projecte, a part dels socis que en formem part, vol comptar amb la col·laboració d'agents locals, com puguin ser altres ajuntaments, alguns consorcis com el de l'Alta Garrotxa, a part de la participació o col·laboració de les administracions del país, com són la Generalitat de Catalunya o les diputacions, i també de la població local, de propietaris forestals, que són imprescindibles a la seva participació, perquè aquestes teixedes estan en la major part en terrenys privats. Hem de fer uns acords de custòdia d'aquestes teixedes amb els propietaris, però alhora també ens interessa divulgar aquest projecte a tota la població que està propera a una zona amb teixedes.